Molt bé, durant aquest mandat, que encara estem en una època de crisi bastant forta, per desgràcia hem estat amb molta activitat sindical degut al tancament d'empreses i de reducció de plantilles i reducció salarial en molts casos. Per tant, ha sigut uns anys durs perquè acostumats a anar negociant pujades salarials, tenir de parlar amb famílies, amb pares de família, gent que ha de plegar de la seva empresa, doncs una situació bastant dura. De fet, ara em comentava un company, no sé, t'han sortit moltes canes, i jo crec que és, no és que m'hagin sortit, és que la situació no és, tu abans podies marxar de la feina i evadir-te una miqueta, avui en dia tu portes, perquè, ho he dit a la meva intervenció, cada vegada és més necessari el sindicat, no? Per desgràcia, anem donant passos cap enrere, i si no som capaços d'enfortir-nos i de lluitar per els nostres interessos, difícilment podem deixar una societat millor que la que s'hem trobat. L'equip ho hem renovat en part, no? S'incorpora el company Joaquín López, que ve del sindicat de FSMC, una persona d'experiència que ha deixat la seva responsabilitat davant del sindicat de la comarca i li he demanat que vingués a la meva executiva i per tant aprofitar la seva experiència perquè cobrir la part institucional i la idea que tinc en aquesta persona és jo anar deixant cosetes a la part del Garraf per situar-me més a la comarca del Penedès, que és on tenim el major número de delegats. I també s'incorpora una companya que és del sector de la FICA, la Mercedes Medina, i en aquesta companya vull reforçar la part de la noia. A la qual cosa mantenir un equilibri. Escollim un consell territorial de 5 persones, que el que volia aquest consell territorial és incorporar-los també conjuntament a l'executiva perquè puguin fer activitat exactament igual que un membre de l'executiva i així mantenir un equilibri entre les 3 comarques, les 3 federacions noves i la raó de gènere també. Jo crec que hem d'esperonar en el conjunt de les empreses de la comarca acabar en aquesta contractació fraudulenta, volem fer campanyes específiques, n'hi ha un abús molt alt, no de la contractació temporal, que sí, sinó també de l'ús abusiu de les ETTs. N'hi ha en el sector la comarca, sector de la comarca de l'Anoia, ens trobem en moltes empreses on pràcticament la meitat de la plantilla són treballadors de TT. A la qual cosa, això és una part que tenim ja, que començarem a partir d'allà a denunciar. Primer, com que som UGT, parlarem a l'empresa per mirar d'arreglar aquesta situació i si no podem negociar, automàticament denunciar. No? Aquí demanarem una major implicació de l'Inspecció de Treball i de la Conselleria de Treball perquè hem detectat o estem detectant un abús excepcional, no?, de la contratació precària i de l'abús de les ETTs. Aquesta és una de les línies fonamentals que farem. I després recuperar tot això que ens han tret, que costarà molt, però ho hem de recuperar, perquè si ja el president del govern espanyol ja diu que ja tenia el mateix PIB que abans de la crisi, això vol dir que alguna cosa falla en el repartiment d'aquest PIB. Bueno, nosaltres querem la part que ens pertoca d'aquest PIB per reactivar també l'activitat econòmica d'aquestes comarques.